Bé, tornem aquí al Saler després de la cançó. Àlex, deies alguna cosa? Sí, deia que està entrant una trucada una mica rara d'un oient que no sé exactament què em vol dir, jo us la passo. Hola, bon dia, bona Una nit. pregunta, escolti'm, jo fa molta estona que truco, dic Vicenç Martí, soci 12.345 a Fumar por Barcelona, y truco perquè estoy buscando los diarios, estoy buscando en todos los sitios, en las escrituras de mi piso, a tot arreu, quantes firmes tinc que presentar per presentar-me a la Generalitat de Catalunya a les eleccions, i no el trobo. Senyor, Per tant, de quan tinc que enviar això? Senyor, crec que s'equivoca, això no és la Generalitat, això. Vostè que és el Mantilla, no. Passi bé, con els bastants superiores de la Generalitat. Això és que està trucant un programa de ràdio, de Matadepera Ràdio, senyor, s'està equivocant. De qui? De Matadepera Ràdio. Miri, li passo la secretària perquè vostè m'està aquí emputant una encerrona. Paso la secretaria, Pasi. Hola, buenas. Bueno, llamado de parte del señor Martí para ver cómo podemos hacer para conseguir todas las firmas para hacer que su candidatura sea válida. Bueno, perdón. Ya tenemos reunidas 1.500 y subiendo como la espuma. Home, ¿Dónde los tenemos que enviar? Si fos per mi ja en tindríem prou, però el que passa és que jo no estic en aquests temes. Per cert, la seva veu em sona, pot ser que sigui Andrés Iniesta, vostè? Bueno, pero ¿cómo lo has sabido? Si estoy con un trapo en la boca para hacer la voz distorsionada. I, perdó, però com és que fa de secretari? O de Bueno, secretari? es que la crisis está pegando fuerte y yo no sé sacar un sobresueldo de donde puede, ¿sabes? Tu a mi no m'enganyes, tu no ets l'Iniesta, que jo miro cada dia al migdia a Telecinco al Polònia i tu ets el seu copión. Bueno, doncs sí, efectivament. Bona nit, Oriol Cruz, benvingut al Bona, Saler. El copión de l'Iniesta que diu el Mateu, l'imitador. Sí. Sempre es diu que dels cantants, que sempre diuen tots que comencen cantant a la dutxa de petits. Tu de petit imitaves a la banyera? Bueno, a la banyera no, però, per exemple, a l'hora del pati amb els companys i d'allò sí, vaig començar doncs, amb el típic, imitant a profes, també a l'època aquella de quan era criu feien el Força Barça, el programa aquell de l'Arús, que ja venia a ser doncs, el programa, diguem, antecessor de Cracòvia, on ja hi havia imitacions de futbolistes, i bueno, ja em va picar, diguem, la vena de la imitació i ja li fotia canya, ja et dic, a l'hora de pati amb amics, profes, i bueno, és això, portes a dins, i bueno, i quan veus un programa que fan imitacions i doncs et surt, i de forma espontània doncs intentes imitar les imitacions que fan allà. Llavors ja em va estar també amb els programes de ràdio, imitar també les imitacions que feien, i bueno, mira, i ara doncs ja fa un temps que m'hi guanyo la vida. Per cert, Oriol, tu et defineixes com a actor o com a imitador? Home, soc potser més imitador, perquè actor, clar, requereix doncs una sèrie de formació o no, però vull dir que és més a nivell, crec jo, a nivell de gesticulació i una sèrie de coses que, bueno, també m'hi he hagut de posar, però potser sóc més imitador, diguem, de veu, i vulguis que no, això està més vinculat amb la ràdio, i per tant, doncs, potser sí que m'hi sento més identificat amb la definició d'imitador, tot i que bé, pel tema de televisió m'he hagut de posar una mica les piles i practicar una mica el tema d'actor, i bueno, i faig el que puc. Bueno, amb el personatge de l'Iniesta, que seria el teu personatge més conegut, tampoc has de fer una gran... També és veritat. He de fer un esforç. Exacte, m'he de contenir en quant a gest i allò, i estar molt quiet i molt d'allò, perquè no hi bastant aturadet, però sí, és qüestió d'això, de posar-te una mica al xip, i en el cas que siguin personatges més moguts, doncs anar practicant una mica el gest i intentar-los agafar els pics que tenen i coses d'aquestes. És com tot, a base de pràctica doncs se n'aprèn. El teu top com a imitador, què seria? La versió madrilenya del Cracòvia o presentar un programa amb José Mota? El meu què? El teu top com a imitador? Un objectiu. Hòstia, no, és que jo no em marco gaires objectius, jo estic molt bé tal com estic i, bueno, el Cracòvia de Madrid és que tampoc no puc opinar perquè no l'he vist. No t'ho recomano, Bueno, m'han arribat, diguem, inputs, però jo no ho he vist i per tant no em puc opinar perquè ja et dic, no tinc, diguem, la informació com per poder jutjar. I amb el José Mota, hòstia, no sé, perquè, no sé, jo fa molt temps que estic ja treballant amb el Clapés i companyia i m'hi entenc molt bé i no sé si amb ell doncs hi hauria feeling o no, mai se sap això, no? De moment jo estic molt bé com estic i escolta, que duri.
I com ho portes, això del tema aquest, que sembla que en el món dels actors, els que sou imitadors i que sortiu a la tele i arribeu a ser més populars que els actors que sí que han tingut aquesta formació, està una mica mal considerats. Això com es veu des de l'imitador? Bueno, és com tot, no? Vull dir, a vegades sí que passa això, que hi ha gent que, hosti, aquests que agafen aquí i sense fer, diguem, un paper de ser ells, sinó que agafen i es posen amb la personalitat d'un altre, doncs aquí es guanyen la vida i tal. Bueno, és com tot, vull dir, hi ha gent que sí que li molesta, però en general la gent ens tracta amb molt de respecte i, hòstia, la gent més aviat ens mostra simpatia, no? I ho porto bé. Jo crec que, hòstia, que la gent... Tinc la sort de que... Jo no sé si és perquè faig bàsicament el personatge l'Iniesta i cau amb gràcia o què, però, hòstia, la gent en general és superrespectuosa, supercarinyosa i jo tinc la sort d'això, de que mai he tingut allò de dir... Clar, seria diferent que, per exemple, tipus Risto Mejide, no? Que llavors amb ell sí que s'ha trobat algun marró pel carrer en plan de que l'insulten o el que sigui, però a mi no... La gent, doncs, és això, molt amable i a vegades ja em veuen i es foten a riure i d'allò, vull dir que bé, tinc sort en aquest aspecte i espero que duri, no? Bé, si mai et faltés la feina, dubtem que et passi, però bueno, creus que amb les teves... Ja, pot ser, mai se sap això. Bueno, creus que amb les teves imitacions series un bon cobrador del frac perseguint a la gent disfressat i imitant el personatge? Hòstia, tenia molta vergonya, perquè jo encara que de cara, doncs, això, no?, de cara als espectacles que pugui fer o la tele o el que sigui, doncs clar, doncs m'he posat amb el xip del personatge i m'hi poso i ho faig, encara que aparentment això, no?, sigui una persona extrovertida, jo sóc bastant tímid i anar pel carrer fotent xou i que tothom em miri d'allò, a vegades per feina ho he hagut de fer, però, i clar, al cap i al fi seria per feina, però passaria bastanta vergonya i hi hauria moments que crec que serien bastant violents. Però, bueno, és això, no? Mai se sap com pots acabar i no es pot descartar res. El Cracòvia és un programa que, bé, el programa estrella de TV3 pràcticament, unes audiències bestials, porten ja 3 anys, sí. Però la gent, bueno, almenys jo, quan el miro tinc el dubte perquè la jornada de Lliga s'acaba el dilluns a les 11 de la nit. Sí. Ai, el diumenge a les 11 de la nit. El diumenge. Bueno, a vegades també hi ha algun partit dilluns, però sí, en general el més gros serveix diumenge, sí. I llavors, el dilluns, abans de les 10, és a dir, en menys de 24 hores, ja tenim el Cracòvia allà a la tele que surt. Com s'arriba a elaborar això? És a dir, tu et lleves el dilluns i ja tens el guió? O vas allà i... Això funciona de la següent manera. El divendres es grava la part més atemporal, tipus Núñez Gaspar o gags que tinguin dues versions, és a dir, la versió que si el Barça perdia alguna cosa guanya i la versió en la qual el Barça perdria o empataria, no? Llavors es grava això el divendres tenint ja doncs, aquest marge d'això, de poder gravar diverses versions en el cas que calgui, o gags que no es mencioni cap resultat, o el que sigui, o Cruz Baixar, gags així que són atemporals, diguem. Això ho fan divendres o es fa divendres al matí, i la jornada de gravació és, si toca el primer gag, es comença a gravar a les 8 del matí, i per tant entres allà a les 6 del matí perquè et maquillin, que entres allà mig zombi, però bueno, sí. I llavors s'acaba de gravar a les 3. I el dilluns és el mateix, vull dir, els guionistes estan diumenge han acabat tot el guió, la majoria de vegades diumenge a la nit ja el tenim, el guió, si no dilluns a primera hora i és el mateix, vull dir, si toca gravar a partir de les 8 del matí, entres allà a plató a les 6 i et maquillen, i si tens un gag més endavant i s'acaba a les 3. A les 3 del migdia s'acaba de gravar i doncs, mentre van gravant dilluns els gags ja van editant i muntant el programa allò cuita corrents i bé, pel que em consta tampoc no hi ha molt marge, vull dir que a vegades ja s'acaba pràcticament d'editar poca estona abans que s'emeti, vull dir que va tot molt contrarrellotge i no es poden encantar perquè és això, el marge de temps és estret i ha de sortir el programa i van això, tota castanya. I es veu gent allò el dilluns al vespre per TV3 corrents amb una cinta amunt i avall, anar-la... Això m'han explicat que sí, que va passar una vegada que... Clar, això no es grava a TV3, es grava uns estudis a part. Aleshores, clar, s'ha de portar la cinta físicament. I algun dia és el que ha passat que allò faltava 20 minuts i encara no havia arribat la cinta i el missatger allò a punt de tenir pràcticament l'infart corrent per Barcelona com un boig per fer arribar la cinta. Vull dir que algun cop sí que la cosa ha anat justeta, però bueno, sempre ha acabat bé i sempre s'ha acabat podent emetre a l'hora que tocava. Si no, poden posar una entrevista amb el Montilla abans per fer rato i ja està. Sí, a vegades ja ho fan, això.